De la fórmula C teniu 3 fulls que heu de treballar amb aquesta fórmula. Són aquest que hi diu fórmula C, aquest que hi diu fórmula C descompte i aquest que hi diu fórmula C llibres. Tot i que l'ordre és diferent, començarem per aquesta perquè em sembla que s'entén una mica més bé el concepte. La idea és que només ens ha de calcular el descompte del 4,5% si aquí hi ha una D que és un producte propi, la D de descompte. I si no hi és aquesta D, no ens ha de calcular el descompte. Per fer això, fem servir una fórmula que s'anomena la fórmula C, que anirem a engegar ara mateix, ens col·loquem a la cel·la i venim a engegar-la amb l'auxiliar de funcions. És aquesta, la fórmula C. Fem endavant. Veureu que aquesta fórmula sempre té 3 parts. En les 3 parts sempre són les mateixes. La primera és la verificació, és a dir, la condició que s'ha de complir o que no. En aquest cas, la condició és si hi ha aquí una D, si en aquesta cel·la hi ha una D. Per tant, la condició, la verificació, serà que a la cel·la B5, veieu que se m'ha col·locat la B5, hi hagi una D. I com li dic que hi hagi una D? Cliquem aquí per continuar escrivint i posem que sigui igual a una D, entre cometes i amb majúscules. Per què? Doncs entre cometes perquè és un text, no és un número. Si fos un número no caldria ficar les cometes. I amb majúscules perquè aquí estan majúscules també. Si aquí estigués en minúscules serien minúscules. És a dir, ho hem d'escriure exactament igual que com estigui escrita la condició. Fixeu-vos que ja em respon que és veritat. Per què? Doncs perquè aquí sí que hi ha una D. A la B5 hi ha una D. Llavors, em diu que és verdadero. Llavors, aquesta seria sempre la primera opció de la cel·la de la fórmula C, la verificació. Quina condició s'ha de complir? Que a la cel·la B5 hi hagi una D. Després diríem el valor aleshores, que seria i què faig si es compleix aquesta condició? És a dir, què fem si sí que es compleix? Doncs si es compleix volem que ens calculi el descompte, no? Doncs ficaríem la fórmula per calcular el descompte, que en aquest cas seria aquesta cel·la, la C5, en l'import, clico aquí per continuar escrivint, multiplicat, amb el teclat numèric escriviu el multiplicat per el percentatge, per la C2. C5 multiplicat per C2. I fixeu-vos que ja m'està donant el resultat. Però clar, encara li he de dir què ha de fer si no hi ha la D. Si no hi ha la D, no hi ha de fer res. Pot ficar un 0, pot ficar sense descompte, jo ficaria un 0, perquè així ens podem ficar després a la fórmula amb l'import, ho podem ficar directament. Doncs si no hi ha la D, fica un 0. Veieu que tenim les 3 opcions. La verificació, què és el que s'ha de complir? Si hi ha una D, fes aquesta multiplicació, i si no es compleix la verificació, si no hi ha la D, fica un 0. I faríem, d'acord? I fixeu-vos que ja em calcula. Quin problema hi ha? Que ja ho hem fet servir alguna vegada. Que si jo arrossego cap a baix, veieu que em dona zeros on hi ha la D i em dona coses rares. Em dona imports molt raros, perquè 11,36 per 4,5% no pot donar 173. Per què és això? Doncs perquè aquest import d'aquí hauria d'estar fixat. La cel·la C2 hauria d'estar fixada abans d'arrossegar, perquè sempre multipliquem per la C2. Per tant, què farem? Esborro totes aquestes de sota i en la fórmula aquesta faig clic-clic. Veieu que em col·loco a la C2 i apreto l'F4 per fixar-la, és a dir, que es col·loquin els dòlars davant de la C i davant del 2. Així queda fixat i sempre multiplica per la cel·la C2. Llavors, ara ja puc arrossegar i podeu comprovar com en les cel·les on hi ha la D em calcula el 4,5%, però en les cel·les on no hi ha la D em fica un 0. A partir d'aquí, en aquest full, ja només ens queda calcular els imports i aquestes coses, que ho farem en el següent tutorial.